La UMIX és la unitat de mediació de l'ICS, que és de nova creació, i la intenció d'aquesta unitat és ajudar els professionals que necessitin gestionar conflictes que es donin en el seu lloc de treball, i fins i tot també el que pretenem és prevenir que apareguin aquests conflictes i que trobin un espai on hi hagi unes persones que puguin assessorar i ajudar en aquestes situacions que es puguin donar. És un espai transversal que el que busca és promoure la cultura de pau dintre de l'organització, integrar un sistema col·laboratiu de resoldre les diferències, els conflictes, i també ser una organització referent en el món de la gestió de les diferències des d'una perspectiva conciliadora. Doncs va dirigir a tots els professionals, en primer lloc, professionals treballadors de l'ICS, i també en aquells conflictes que pugui haver amb proveïdors o amb col·laboradors on hi hagi una influència directa amb els professionals de l'ICS. Si tu ets un professional i dius, ostres, a mi m'agradaria poder que algú m'assessori o que m'orienti, o jo crec que a la meva servei hi ha un conflicte i això és insostenible, o voldria fer alguna cosa que m'ajudi en aquest sentit, hauries de mirar la web i mirar quin referent tens. I llavors iniciareu a veure què passa, què succeeix, i a partir d'aquí segurament te citarà per fer una entrevista individual per parlar del tema. Que en el moment en què tu et dones compte que la situació que estàs vivint no la pots resoldre sol a través del diàleg, perquè aquest diàleg passa a ser infructuós, no? Parlem però no ens entenem, o no hi ha diàleg, o el que hi ha són crits i males maneres, en aquells moments és molt interessant un tercer que ajudarà a recuperar aquesta dinàmica positiva de parlar, no? De dialogar. Quan parlem d'introduir la mediació en l'àmbit de les organitzacions, ens plantegem anar més enllà del concepte tradicional entès com a mediació, que s'entenia com un procés per resoldre conflictes. Quan parlem de grans grups d'organitzacions, estem parlant d'introduir un nou paradigma i una nova manera de fer les coses. Estem parlant de tenir cura de les persones, estem parlant de posar el focus en la relació i en la bondat d'aquestes relacions, en el bon fer, en les bones maneres, que fan que els entorns de treball siguin saludables, siguin feliços, siguin confortables i que doni lloc a persones implicades en l'organització i amb un sentit de lleialtat i de pertanyença fort. Que hi hagin conflictes és natural, en el sentit que no podem evitar que tinguem criteris diferents, que no veiem les coses de la mateixa manera. El que sí que es pot fer és gestionar d'una manera positiva aquestes situacions. I clar, per fer-ho és molt, molt important que les persones tinguin eines, i si no les tenen, que tinguin recursos per poder afrontar aquestes situacions. La comunicació, si no és el principal element, és dels més importants, perquè en realitat moltes vegades el problema de la mala comunicació és el que acaba sent el desencadenant o fins i tot el nucli del conflicte, no? Per resoldre, igual que per crear el conflicte, necessites la comunicació, i el que fa el mediador és fer que aquella comunicació malmesa torni a recuperar-se, aquells mals entesos, aquelles percepcions diferents que no les hem validat ni les hem posat en conjunt, doncs es parlin a través del diàleg. Per exemple, si un equip té un conflicte que vol resoldre i està disposat a afrontar-lo de manera directa, podem proposar un procés de mediació, que com la seva paraula indica és un procés en el que la relació entre les persones es posa sobre la taula, les dificultats, els interessos, les necessitats i el futur desitjat. I nosaltres aquí treballem d'una manera molt més directiva que amb altres tipus d'intervencions. Van dirigides a resoldre el nucli del conflicte. Però també pot ser que hi hagi un equip, per exemple, que no està prou madur o que la seva situació no li permet, o creu que no li permet, anar a treballar sobre el conflicte d'una manera directa, o potser hi ha algú que el nega i no el veu com la resta del grup. Però suposem que hi ha un equip, una persona d'aquest equip, que té interès en posicionar-se diferent, en treballar bé, en sortir-se'n d'aquest sistema conflictual. Llavors nosaltres li podem oferir sessions privades de treball. Per mi el principal és que quan comencem a veure petites situacions on no acabem d'entendre, ens veiem que potser és necessari clarificar o tenir una conversa, fer-ho com abans millor, perquè allà és molt més senzill, la situació encara no està tan escalada i podem parlar des d'una tranquil·litat que quan hem escalat amb un conflicte es fa molt més complicat i molt complexa.
La mirada mediadora té que veure amb aquests processos d'entendre les coses d'una altra manera, d'anar més enllà del que fins ara s'ha fet, de fer realitat aquest concepte de les organitzacions saludables, que no és una moda, sinó que és una necessitat, perquè les persones necessitem treballar i viure i relacionar-nos amb entorns càlids i entorns eficients també al mateix temps. I nosaltres disposem de moltes tecnologies mediadores, de molts tipus d'intervencions que no són només dirigides a resoldre conflictes, aquesta és una part, perquè nosaltres treballem amb el foment de la salut relacional, amb la prevenció del conflicte, amb el tractament també, que aquí és on entraria l'acció directa sobre ja un equip o unes persones que estan en situacions de conflicte, i la rehabilitació de les estructures relacionals que han pogut quedar malmeses per efectes de conflictes que no s'han resolt d'una manera positiva. Quan nosaltres treballem amb aquests equips, la necessitat i l'interès que tenen tots, tots, quasi tots, perquè els que no ho són és una ínfima part, tota la necessitat que tenen, com diuen ells mateixos en paraules de les persones, de jo el que vull és treballar en pau, jo el que vull és treballar a gust i motivat com quan venia al principi d'estar aquí. I aquesta és la necessitat interna. El que passa és que davant d'un conflicte, quan no hi ha recursos personals, quan no hi ha coneixement de com afrontar-ho o no hi ha força perquè la situació et sobrepassa, què fas? Comportaments reactius, comportaments de supervivència, i els comportaments de supervivència tenen a veure amb la lluita. I aquesta és la situació que des de la mediació podem ajudar a canviar.